Aquí on estem nosaltres es va construir durant els anys de la República una biblioteca infantil. Per tant, si estem parlant del 34, estem parlant que és la primera biblioteca infantil pública de l'antic poble de Sant Andreu. Era una biblioteca desmuntable, es va fer material fàcil de muntatge, amb una base de ciment, i aleshores, seguint l'estil racionalista de l'època, doncs, una biblioteca que tenia 4 metres d'ample i 12 de llarg, i amb una sala de biblioteca, amb bany, amb lavabo, i després com una mena de terrassa coberta, a peu pla, doncs també amb tauletes i cadires per si feia bon temps doncs que els nens poguessin llegir una mica el fresc a l'aire lliure. Intuïm que es va instal·lar aquí perquè Josep Dencàs, que era de Sant Andreu, era conseller de la Generalitat de Catalunya, va promoure i va impulsar aquesta biblioteca que es va inaugurar el 16 d'abril de 1934. També l'haver-hi l'Ateneu amb nens escolaritzats i la futura Escola Bressol, doncs va intuïm que es deuria instal·lar aquí la biblioteca. I calculem que deuria funcionar, segons testimonis de l'època, entre el 44 i 45.